Doncs el tenim aquí, ja l'hem saludat fa uns moments. Recordeu que ara podeu veure'ns en directe a través del Facebook, una entrevista que després podeu recuperar a través del web. Si ens sintonitzeu, si ens veieu ara a través de Facebook, ho veureu tot a color maduixa. No? Tenim aquí el Marc Ruiz, el president dels Maduixots, els Castellers de l'Alt Maresme, que divendres presentaven una mena de mostra a Malgrat d'aquests 5 anys i a més tot plegat després d'una temporada que Déu-n'hi-do, no? Heu fet fites, jo no les entenc, ho he de dir. Bon dia, Marc. Bon dia. Molt hola, Marc. Bon dia. A veure, no, jo aviso, la meva ignorància castellera, per tant, si dic alguna cosa, tu fes veure que no i si no l'heu fet al castell, el feu. Val? Per deixar-me bé a mi. No. Evidentment em corregiu i així n'aprenem tots plegats. Divendres, 5 anys mostra, una mostra que vindrà aquí a Calella. Sí, no? d'aquí 15 dies la portarem aquí a Calella, al Mercat de Calella. I què hi ha a la mostra? Explica'ns. Bueno, és una mica, vol ser una mica amb uns plafons, una mica resum, exposició del que han estat aquests 5 anys de Castellers de l'Alt Maresme. Doncs com es va gestar la colla des dels seus inicis, explicant una mica i la nostra evolució durant aquests 5 anys, explicar què és el que hem fet, també doncs, quins castells hem fet, les nostres fites, també quin és el nostre territori, doncs, tot l'Alt Maresme, i doncs, hi ha 8 plafons que ho expliquen, després hi ha l'exposició d'objectes, que són sobretot els 3 premis que hem obtingut al llarg d'aquests 5 Mira, anys. Mira, la gent que ens vegi ara al Facebook ho pot veure. Exacte. Aquí, per exemple, veiem aquesta caixa vermella doncs, que tenia l'últim premi que hem obtingut, que és el Premi Ara Castells a la colla més popular d'aquest any, 2018. Això va ser fa poc del diari Ara, i això a què ve? Que sou molt enrotllats, que ho feu molt bé, que aquesta temporada ha anat genial o què? No ho sé, potser com comentàvem abans, el fet de repartir maduixes després d'algunes diades a la gent. Ah, ho feu, això? Sí. Repartiu maduixes? Sí. Clar, és que això és de... Està molt bé. És per alimentar la població, Exacte, i com que anem repartint maduixes, potser doncs, a la gent... És a dir, vosaltres, quan feu les bones que estan i aquella olor les concentracions, i acabeu sempre amb una maduixada? Sí, a veure, quan és temporada, primavera i principis d'estiu, quan fem intercanvis amb colles castelleres o alguna colla castellera ve aquí o nosaltres anem a fora, doncs en comptes de portar algun objecte que dius, normalment doncs, es queda en el local de la colla per fer maco, pensant que és més agraït portar-nos... Un cistell de maduixes. Saludable. Sí, perquè això ho feu, no? Les colles sempre us intercanvieu algun present. Sí. I vosaltres porteu maduixes d'aquí. Nosaltres portem maduixes. D'aquelles, són aquelles fàcils de distingir, tenen aquell color més viu, i molt fan bones. Bon olor, i molt dolces. I són molt dolces, Són diferents, Exacte. Ja no aprofitem per promocionar-les. I aquests 5 anys què? Doncs, Déu-n'hi-do, han set força de vertigen, perquè... recordeu, nosaltres som una colla de castellers que el 99% dels que formem part de la colla o que han estat a la colla no havíem fet mai castells, per tant ho havíem d'aprendre tot. Partíeu de zero. Partíem de zero. O sigui, éreu persones normals. Sí. Bueno, no, encara ho sou, però vull dir, és com si, Dios no lo quiera, la Sònia i jo decidim fer castells. No. Jo et dic una cosa, tothom Mercè. Tothom és benvingut, Tothom jo crec que la gent que fa castells com en Xaneta. Són d'una pasta especial. Sí. Perquè allò de pujar allà dalt, perdona, però som molt valents. I a més que la Sònia sempre fa així. No, i no podria pas, jo. Doncs, no. Quines fotos tan xules, allà. Exacte. Doncs sí, és això, hem d'aprendre tots plegats a pujar, tenir equilibri, també a fer la pinya, a formar la pinya, a conèixer-nos, perquè al ser de tants pobles molts ens coneixíem, els primers assajos anàvem amb una etiqueta aquí, amb una enganxina amb el nom de cadascun, perquè és que no ens coneixíem. Quanta gent sou ara? Ara som 200 socis, gent que paga quota, llavors activament que vingui als assajos o una diada, doncs, per exemple, a la festa major de Calella, que és potser la diada que arrastrà més gent, estem sobre 130-140 persones amb camis a plaça. I tothom està capacitat, tothom puja, tothom aixeca? Bueno,
tothom està capacitat per tenir un paper, ja sigui en el tronc del castell o també a la pinya. Que la pinya és la base de tot i és, de fet, el gruix de la gent està a la pinya per aguantar el castell. Clar, sí, perquè si no... Sí, final... Escolta'm una cosa, aquells que no estem posats en el castell, com que ja la Mercè i jo, que hem de reconèixer que, no, que ens queda molt gros tot això, això de la pinya, d'acord que aguanta, diguem-ne, l'esquena i les cames dels que aguanten el pes. Sí. Però aquella persona que està baix, que ha d'aguantar tota aquella mole de persones, com li aguanta l'esquena? A veure, això jo està... és que m'ho he preguntat sempre, això. No, és som com... humans? Sí. La pregunta bàsica és aquesta. No, però com, una... com ho suporta tot això? Penseu que és com una obra d'enginyeria, està estudiat, la persona que està baix no treballa sola. Ja. Hi ha una persona, per exemple, a darrere seu que l'aguanta, que se'n diu el contrafort. Ja estem veient ara. Hi ha unes persones que fan d'agulles. És com si penseu en la construcció d'un edifici, d'una catedral, doncs que tot hi ha uns contraforts, hi ha uns contrapesos, que ha d'aguantar la base, doncs s'assembla molt a aquesta base. Llavors, tot el pes, això fa que tot el pes que ve de dalt estigui repartit sobre la pinya. Perquè la persona que està sota de tot, sembla que parles d'art gòtic, quants quilos més o menys ha de suportar? És que quilos directes no ens suporta. És a dir, sí que pot tenir 6-7 persones al damunt. Clar, res, això són, però és el que deia, el pes no va dirigit directament sobre les espatlles, és sinó dir, que es reparteix sobre la pinya. Això està llavors, estudiat? És difuminat. Sí, està estudiat. Ah, sí. Mal. Clar, llavors, precisament per això portem la faixa, també, per evitar els mals d'esquena. I en teniu o no, tot i això? De què? De mal d'esquena. Bueno, no, qui més qui menys, com qualsevol activitat física que algú pugui fer, a vegades... No és una cosa que sigui insuportable. No. A veure, evidentment, quan estàs al castell aguantes un pes, estàs allà treballant, però bueno, no és res que no es pugui... I tothom amb assaig un... que no es pugui arribar a fer. I tothom pot fer una mica de tot? A veure, en Xaneta ja ho sabem, que no diguem-ne, eh? Però tothom pot fer una mica de tot? És a dir, tu què hi fas, per exemple, Marc? No, tothom pot fer de tot. El bo dels castells és que... siguis gran, si tinguis 50, 60, 70 anys, o tinguis 4 o 5 anys, o en tinguis 10, o en tinguis 20, o en tinguis 30, tothom pot trobar un lloc a la colla i en el castell. Per tant, això és el bo dels castells. Ja siguis home o siguis dona, que aquí sí que no hi ha distinció. Per tant, és el bo dels castells. Qualsevol persona, perquè les posicions a cobrir són moltíssimes. I necessitem d'alts, de baixos, de primets, de no tan primets, àgils, no tan àgils, gent que faci de comunicació, com ara estem aquí a la ràdio per també treballar, per estendre la difusió de l'activitat de la colla, mares que ajuden amb la canalla, gent que està venent coses, merchandatge de la colla, molta cosa organitzada. Vaja, que jo podria anar a aguantar jaquetes, no? Per i ampolles d'aigua. Qualsevol, sí, no, hi ha gent que se'n cuida també d'això. És important això, eh? No, i tant, durant, clar. Durant les actuacions que va estar pendent de les ampolles d'aigua, que porta les ampolles d'aigua perquè s'ho van molt i necessitem molta aigua. I aquesta canalleta que puja al cap damunt, que jo com a mare penso, jo crec que els meus nanos jo no els hi podria deixar perquè patiria tant. Bueno, al final suposo que aquesta pregunta es la fan moltes vegades. Sí, però al final són els nens els que decideixen. Ja, sí, tenim home, nens, tenim jo no sé si la meva Mariona em digués mare, vull pujar allà dalt, si jo li deixaria. Tenim canalla que les mares pateixen, mares i pares pateixen, i que a vegades potser s'amaguen quan es fan al castell, però els nens són els primers que apreten els pares per poder venir. S'ha de patir molt, eh? Sí, a veure, evidentment, si ets una mare o pare, pateixes, jo també soc pare, i no sé, bueno, la meva filla, o sigui, el primer va estar pujant, no dalt de tot, però també suposo va el tarannà de cadascú. Evidentment pateixes, però també pensem una cosa, la canalla potser és, no és la, les persones que quan podria arribar a caure un castell, són dels que es facin més mal. Per què? Perquè pesen poc? No, perquè unes van ben protegits amb el casc, que des de fa ja 10 anys tota la canalla castellera van protegida amb un casc, i també el fet que estiguin a dalt de tot, molt difícilment un castell, un nen cau de dalt a baix en caiguda lliure, sinó que el castell quan cau es va desfent sobre si mateix. És una caiguda lenta. És una caiguda lenta, i per tant són els que estan a dalt de tot, i
Van pingant els uns amb els altres. No, no, en aquest sentit ja està, estadísticament ja està estudiat i tot això, no hi ha tant de perill. De fet, i estadísticament està vist, hi ha més lesions en activitats esportives que no pas en activitat castellera, en canalla. Per tant, qualsevol que vulgui portar el seu nen a futbol també també el pot portar a Castells. Parlem d'aquesta temporada, a veure, heu quedat en tercera posició la primera participació que heu fet del concurs de Castells de Torredembarra, que algun cop havíeu tingut l'oportunitat de participar-hi, però havia estat perquè altres colles havien dit que no, i vosaltres vau dir volem venir aquí i que ens ho haguem guanyat, està molt bé, no? Això, com ho veu viure, això? Bé, no, va ser curiós perquè és això, doncs era la nostra primera participació en el concurs de Castells, a l'edició de Torredembarra, que hi van normalment les colles que fan Castells de 7 pisos. Nosaltres hi anàvem per primera vegada a veure què seria. No saps la resposta de la gent que tens per anar-hi, perquè és molt important portar-hi molta gent. Ja vam desplaçar això, més de 130 persones ens van acompanyar cap allà, per tant, molt i molt bé, i bueno, vam fer un molt bon concurs, quedant tercers. Potser l'única espineta va ser aquella de la Torre de Set, és un castell de dues persones, el més difícil que hem fet mai, que el vam estrenar justament a la Festa de la Minerva, que aquí sí que el vam poder descarregar i allà ens va quedar carregat. De no sé per això, fins i tot estàvem amb possibilitats de guanyar. Però bueno, l'idea era anar a fer els nostres castells, anar a fer un bon concurs, anar a mostrar per què fem els castells que fem. Vam fer un 5 de 7 i un 7 de 7 molt i molt macos, que era la segona vegada que el 7 de 7 que el fèiem, i per tant, més que anar a guanyar, era anar a portar els nostres millors castells i demostrar que era merescut ser-hi, exacte. Sobre reptes de futur, perquè ara jo, des de la... m'ha dit Torre de Set, ara he ficat la torre a la meva vida, castell, vull dir, ara quines fites teniu, què esteu fent, quins són els reptes que us plantegeu, perquè clar, ara heu pujat llistó. Sí, aquest any castellerament... Castellerament, m'encanta. Ens la portem aquesta. No, és més... per basar-ho en la qüestió tècnica dels castells. Hem fet els millors castells dels 5 anys d'història. Deia ser la millor temporada amb castells que hem arribat a fer, i uns castells importants. I doncs, castells tan importants, un 5 de 7, no sé si... és un castell conformat 5 persones a cada pis i 7 pisos, que fa 2 anys també el vam estrenar. Va amb això, estic aprenent molt. Fa 2 anys el vam estrenar a Calella, i és un castell que porta ja a dir, estem en un altre nivell, és un castell important castellament. De quants metres estem parlant d'alçada? Potser uns 8 metres d'alçada, aquest ho vam estrenar fa 2 anys, i precisament va ser un castell que, per exemple, l'any passat no vam poder dur a plaça per la dificultat que té d'estrenar-lo, d'assejar-lo i de la gent que demana que tenir per fer aquest castell, gent preparada, i no vam poder portar a plaça, i en canvi aquest any doncs l'hem arribat a fer, ara no sé si són 7 o 8 vegades, això per una banda, i a més hem estrenat 2 castells. Tots dos els vam estrenar el dia de la Festa Major de Calella, que va ser el 7 de 7, que encara és molta més gent. 7 de 7 és 7 persones, 7 persones a cada pis, 7 pisos. Escolta'm una cosa, ho estic batallant. I després la Torre de 7, que això ja és, que està considerat un castell de la gamma de 8, tot el que no és de 8 pisos, però ja tècnicament molt difícil. Clar, perquè sembra molt, no? Sembra molt, és molt fràgil. I ara què aneu, perquè són 2 persones, eh? Sí. Has vist? Jo et veig en Xaneta, eh? El repte de l'any que ve, bàsicament, ha d'estar en consolidar aquests castells, aquesta gamma, sobretot, poder-les fer portar a plaça amb assiduïtat, amb normalitat, i, evidentment, treballar per altres castells, i clar, altres castells ja quasi voldrà dir intentar pujar un pis més. Quin és el tope? Però ja veurem. On arriben els castells? On està el cel ara? El cel està en
els castells de 10 pisos. I que, per quants? Quantes no, persones? 3 o 4, hi ha el 3 de 10 o el 4 de 10. Que són. I l'agulla de 10 hi és? No. El pilar, que és l'agulla, que em dius, és de 8 pisos, ja, al màxim. Val. Però això ja són paraules molt... Però això... Tu creus que les colles ho arribaran a fer? S'aniran superant? O no, hi ha això límit? És molt difícil. A veure, hi ha uns límits en el Castell de Déu, hi ha límits, però també perquè, pensem una cosa, un Castell de Déu necessita places 700-800 persones. Ah. Però és que, a més d'això, ho has d'assejar. Ja. I què vol dir 700... que necessites 700-800? Ja s'ha trobat lloc amb el sostre. Perdona, Marc, què vol dir que necessites 700-800? 700-800 persones fent el castell. A la pinya, perquè hi ha una pinya, hi ha un folre, hi ha unes manilles, són pinyes que van sobre les pinyes. Tanta gent. Tanta gent. I clar, i això no és només a plaça, sinó que ho has de poder assajar abans en el local i tenir un dimarts o un divendres 700-800 persones disposades a venir a fer un assaig perquè castell no és fàcil. Això només és a l'abast de 3-4 colles del món casteller. A veure si us veu algú i s'anima i diu que xulo que fan això, ara que ho hem entès tant. Mar Ruiz, els maduixots. Haurem de fer un altre capítol, eh? Sí, hauràs de venir una altra vegada. Sí. A seguir fent pedagogia. Bueno, quan sigui temporada, nosaltres no... Les de Huelva no. No direm noms, però no portem maduixes que no siguin de temporada. Tothom té molt clar de què estem parlant. Moltes gràcies i molta sort. A vosaltres. Gràcies.